podem jugar a un joc que es pareix molt a la boca per a repassar el tema de naturals de tema 3. I estem jugant a que se titula 2-6-6 i vole fins al 100. Tirem el dado i avancem caselles i no es pot tocar una pregunta de naturals o socials o 6 o cárcel o dados o pozo. Pregunta per a l'equip 2. Quina és la funció de la placenta? La placenta s'encarrega de captar els nutrients i l'oxigen que necessita el fetus i transportar-lo pel cordó umbilical. Molt bé. Quines són les parts d'un part? És la dilatació, l'expulsió i el desllorament. Cada equip té dos torns per a endevinar dos preguntes com... Amb quina funció vital està relacionada la paraula espermatozoide? Quals són els caràcters sexuals primaris? El penis és... Defineix les testicles. Què són els ovaris? Què és l'expulsió? Les flexibles seminals són... I aquests deixen-nos!